És molt realista. En el pavelló municipal segur que està allà al centre municipal. Posar com es diu allà. Avui som el podcast més escoltat de Riumors, ja que ja tenim gent a Riumors que ens escolta. Volem fer des d'aquí un shout-out a la Judit, que ens va fer conèixer aquest poble i que inclús ens va ensenyar el grup de WhatsApp. Tenen un grup de WhatsApp amb tota la gent del poble. Sí. Què us sembla? Molt èpic, no? Jo crec que això és maco, això uneix el poble, però uneix molt. No és allò llista de difusió, no. La gent està allà, rotllo. Em va ensenyar missatges i diu una foto d'unes gallines i diu Pere, crec que són les teves, no n'has pas perdut cap avui? De veritat, És aquest el nivell de Riumors. Doncs això, moltes gràcies gent de Riumors per escoltar-nos i tornem a estar un dia aquí. Ha passat molt poc temps, Era per compensar-lo de cap d'any. 2 setmanes i tornem a estar aquí. Crec que menys temps hem fet 2 programes. Sí. No estem acostumats, No, aquest ritme frenètic. Ens falten temes a parlar. Com esteu? Bé, bastant bé, la veritat. Sí? Després d'aquestes 2 setmanes han set intenses, molta feina. Ets un mentider. No has fet res, Adrià. Adrià, no has fet res. Digui la veritat. No, molta feina de la uni, però mira, aquí estem. Molta feina de la uni, tio. Mentida. Esteu bé per aquest sector? Sí, també molt bé. Sí? Jo segueixo la mateixa línia. De bé o de malament? D'anar fent, D'anar fent. Una lluita constant amb la vida, Jo Oriol, soc molt tu feliç, com estàs? Jo sóc molt feliç. I a mi m'interessa la teva opinió avui. A mi m'han donat anys de vida. Sí? Sí. Què ha passat? Fernando Alonso, després de 11 anys menjava merda, té un cotxe competitiu. 10 anys després, És com si ara, faré una referència, en Roc tornés al X3. Uf, que ben tirada aquesta referència. Doncs seria brutal que tornés. Seria brutal. Anem a escoltar la millor cançó del món de l'Alonso per posar-nos a to. No hem sigut capaços, no? Hem sigut capaços, Oriol. Com estàs, Oriol? Jo molt feliç esperant la segona versió de aquesta cançó. Com has viscut el dia d'avui? Molt intens, m'he despertat nerviós, porto des d'ahir a la tarda que he sigut incapaç de fer feina, tot i que l'he hagut de fer per collons, perquè havia quedat per fer un treball, per tant l'he hagut d'acabar fent per collons, però no m'he pogut concentrar. Has dormit? M'ha costat, T'ha costat dormir dels nervis? És que hi havia un rum-rum allà a la panxa. És com allò abans d'anar a una excursió de final de curs que no pots dormir. La de dijous gras, la típica que vas allà a caminar, Sí. pues aquella. No, jo tenia l'Oriol per WhatsApp aquesta tarda. Estava eufòric, I M'ha estava enviat fent un un treball, WhatsApp. Imagina't. Imagina't. No, és que realment és totxo, És totxo, Torna a tenir una bona màquina. és totxo, una bona màquina, El samurai torna, con s'espada. Sí, però ha quedat segon, no? No. No, ha quedat cinquè, però Ha és quedat igual. cinquè. Ha quedat cinquè, ha quedat No, pitjor, però un moment, quedava 24 si n'hi havia 23, Sí, saps sí. què et vull dir? Hòstia, és un canvi. No. Quanta gent hi ha corrent? 20. 20. I 5... Home, És un quart, és un quart, cinquè de què 20, vols dir? està bé. Què vols dir és un quart? És un cinquè de 20. Ai, què? Què vols dir és un quart? Un quart de què? 5 de 20 és un quart. Ah, un Són quart. facts. Sí, un quart. Sí. Que me la pela, que quedarà primer demà, ja està. Vale, Calleu. vale, no, sí, si ja tu està, dius. a mi no em traureu l'il·lusió. I que poques coses que han passat aquests mesos jo crec que és la més rellevant, Sí, Aquestes totalment. 2 setmanes. El 33. 33. Com que 33? 33. Què ha passat amb el 33? A veure, què ha passat amb el 33? Doncs, bàsicament, un zumbat de Twitter va començar a comptar els passos que feia per la neu i en feia 33. Justament, si fa la següent victòria a l'Alonso serà la número 33. Sí. I ja està. Però el pitjor és que no s'ho inventava, tenia raó. No, Vale. tenia raó, és tenia raó. veritat. Era una estratègia de Però màrqueting les brutal, en coincidències veritat. és increïble. És que hi ha ple de coses, Rotllo, la foto de la Fórmula 1 que es veu allà reflexat 33. Com els anys de Crist, Però això ja Com els ho anys han fet... de És que com els anys de Com els Crist. anys de Crist. Això ja ho han fet expressament, en plan... Com els per anys ser de una Crist. broma. Els hi mola, això. Sí, totalment. Teniu alguna cosa a destacar més d'aquestes 2 setmanes? Tampoc ha passat gaire res més. No ha passat res més interessant, no? No. No, No? Ah, que no? No, jo crec que no. I com que avui no podem tancar la sabeta aquí, anem a presentar la nostra convidada d'avui. Em sembla estupendo. Perquè és top, el És que ve molt avui. top, Vull dir, per celebrar l'especial 10 És molt top. és una bona En plan, topositat. probablement, ara mateix, el típic que dius, estic a 4 persones de Hitler, estic una persona d'en Ramon Pellicer, No, és que és ella i ja hi vas. Ja És hi que és vas. molt fort, això, No. Anem a posar música, va, i la presentem, vinga. Ceballots. Avui ens acompanya una persona que només en 20 anys s'ha convertit en una de les cares més reconegudes pels nens i nenes de tota Catalunya. Igual que per nosaltres ho eren en Roc, la Pati Pla o el senyor Pla. A més, apostant sempre pel català,
i treballant de la mà de projectes com el Canal Malai, I la Sabeta, també. Una noia que ara com ara es pot considerar una de les persones més importants i amb més projecció de Banyoles i que no en tenim ni puta idea com encara no ha guanyat el Banyolí de l'any. Des d'aquí fem una crida. Saballots i saballotes, avui 4 de març, perquè ella també és de la Ceba, ens visita la Maria Bubdalà! Som-hi! Anem a escoltar el que sona, El nou SP3 és això. Cal dir que jo li en grau, ho has fet molt pilota. Abans de començar li en grau. Però aquesta era la intenció. Però queda bé, No, però queda bé. realment... M'has posat l'autoestima. Avui tenia un mal que dia bé, i mira, he que arribat bé. aquí. Ja. Que maco. Com estàs? Doncs molt bé. Molt contenta Molt d'estar a la contenta. Sabeta. Sí, home. És veritat que ho vaig dir un dia al Carnaval. Ara anava a dir. Que... És que quan vam comentar rotllo, per què no ve la Maria? Vam dir, bueno, és que ens ho va dir Carnaval i no sabem si el que es diu Carnaval es queda Carnaval. Ho vaig dir mig de broma, però s'ha fet realitat. Tenies ganes de venir realment o...? No, sí, perquè de tant en tant em sortiu per a ti al TikTok i dic, ai, quina gràcia. Tot s'ha de dir que ens va seguir ahir, Ja, però perquè... No, però em sortíeu i us vaig comentar un dia que vau tenir un debat és del Bezoya i Ah, no sé què. ben vist, després ja en parlarem. D'això se n'ha de parlar. Després D'això se n'ha de parlar. Després en Clar, parlarem. és que... Per tota la gent que no et coneix, que ens veu, Sí. qui ets? Jo crec que ja m'has presentat tu, però... M'he deixat alguna cosa, segur. No, jo sóc una... No, jo sóc una noia, ja ho veieu, no? Ara estic treballant al Super 3 presentant el Random, que és un programa que es fa, bueno, que s'està fent al nou Super 3, i sóc de Banyoles, no sé, és que no sé què més dir. Estudio periodisme... Estudies i treballes, Intento estudiar i treballar. Molta feina al Random. Sí, molta feina, però feina xula de fer. O sigui, no és una feina... A vegades hi ha feines que dius, vaya puta merda, i no és guai fer-les, però estic molt contenta, la veritat. Perquè és És diari, molt guai. Cada dia Random. Cada dia en directe, que és important. L'heu vist, el Random? L'heu vist? Jo pensava al començament que era com un Infocat tipus que feia només una vegada els dijous o alguna No, no, bueno, cada l'Infocat dia, també Com es fa el cada Manduca, dia, Una vegada, el dissabte al Els matí, a les dissabtes. 9. No. Cada dia en directe i és guai de fer. Vull dir que ens ho passem pipa. L'altre dia plorava de riure a mig programa. Dic, és que jo no puc seguir. Estic plorant de riure. Vull dir que s'aturi ja. Quin és el teu trajecte per arribar al Super 3? No ho sé, jo vaig començar com una friki a fer vídeos a YouTube i bueno, a l'Instagram i llavors a YouTube Perquè van tenies agafar ganes el canal de Malai. fer-ho, Sí, perquè bueno, jo vaig participar en un programa que es deia El Got d'Aigua de TV3 i llavors en aquest programa vaig conèixer una noia que ara ja no fa vídeos, que és, no sé si us sona, la Sense Límit Jules. No em sona pas a mi. No, a mi tampoc. No, però des d'aquí Bueno. si ens escolta li feu una abraçada. Va, és una noia que feia vídeos a YouTube, o sigui, era la Juliana Canet i ella. I llavors ella ja es va com anar quedant, no va fer més vídeos, diguéssim, es va cansar, i jo la vaig conèixer i vaig dir, mira, doncs molaria fer vídeos. I vaig començar a fer vídeos parlant de merdes, o sigui, de tonteries. I després em van contactar per formar part del canal Malaia, vaig començar a formar part del canal Malaia durant el confinament i llavors vaig començar a fer vídeos a YouTube. I un dia, a l'estiu passat, m'arriba al juny, més o menys, m'arriba un correu de hola, estem buscant noves cares per un nou format que es farà al Super 3 i fem un càsting. Correu de tv3@tv3.cat. No, una persona @ccma, o sigui, Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals.cat. I dic, home, doncs sí, vale, ja vindré. Jo estava fent casal d'estiu, que s'ha de dir que l'Albert, que està aquí, aquell dia em va substituir. O sigui, el dia del càsting em va substituir al casal. O sigui que en part és gràcies a ell. Ara Gràcies anava a a dir, l'Albert, que gràcies també a t'has l'Albert, arribat, gràcies a l'Albert, que és la imatge del Super 3, És l'acudiment, no poder. Continua per tot. Molt bé, Albert. I ja està. I vaig anar al càsting. S'ha de dir que el càsting va anar regular, o sigui, jo em vaig preparar el càsting amb el cotxe anant cap allà, molt així d'allò, i el director del programa, del Random, que és encantador, un dia estàvem parlant i em va dir és que jo no apostava per tu, perquè vas fer un càsting una mica desastrós, però ens va agradar prou com ho vas fer i llavors pues, ja està. Em van agafar i... I coneixes l'altra gent del càsting, rotllo? Es coneix? Jo què sé, que al càsting també hi Sé havia la Juliana alguns- Canet, per exemple. No, Juliana Canet no, però sé la gent que va fer el càsting.
De fet, vaig fer el càsting amb en David. O sigui, vam coincidir i ens van fer una part del càsting junts i els hi va agradar molt com La parella, ho fèiem no? junts. Molt bé. Xavi Iniesta. I estàs contenta, allà on ets? Sí, molt, molt contenta. L'altre dia ho deia, dic que és com un regal que ens han donat. O sigui, sí, perquè és com, anem allà, ens ho passem bé i a sobre ens paguen. Home, doncs està molt bé. Saps? Home, la veritat és que tant de bo, rebre un correu de la corporació. A veure, No, si jo sé que arriba. no us agradaria. No? El nostre últim programa, No. si se'l miren, crec que no ens volen, Podem fer un... És veritat, els van criticar molt, Què vau fer? No, no els vam criticar, no els vam criticar, es va tallar allò, no? Que es va tallar? No, No es va tallar. No, després en parlarem de l'opinió que vam arribar a l'últim programa. O sigui, no els vam criticar. Els vam criticar. Bueno, Va ser no una passa crítica res, constructiva. Però Crítica molaria constructiva. fer un post random, saps? Rotllo comentant el random. Nosaltres. Bueno, a veure. Sí. És una bona Algun idea. dia. S'ha calentat. Es quedarà a l'aire la idea, no? Suposo. Va, s'estudiarà, no? Sí, ja ho veureu. Ja ens trucaran. El primer comentari més interessant dels que he vist. Bona tallada de cabells, gravo. És veritat, ja vaig fer cas, no em vaig fer mulet, però em vaig anar a tallar els cabells. Gràcies per tots els que vau opinar posar en l'últim. context. Sí, l'últim Sabet es va Anaves- comentar si m'havia de rebaixar la tofu, no? I ja ho has fet, no? Sí, Molt feina bé. feta. Tic. Vale, doncs, jo et vinc a preguntar i una mica sobre l'antiga família del Super 3, l'opinió i també el que se sent una mica de ser el nou Super 3, no? Representar el que seria el nou Super 3. Home, jo he de dir que, o sigui, treballar al Super 3 és un somni, perquè és com... Clar, a mi m'hagués agradat, l'altre dia els hi deia, que a mi m'hagués agradat treballar al Super 3 havent-hi la família del Super 3, però clar, Sí, hauria estat molt top, eh? És que Saps? imagina't que entrant a la família del Super 3. ja, la merda és que no sóc actriu. Però és igual. Són tots actrius? No, però allà... Ja. Clar, és que hi ha una cosa que és molt forta, que jo sóc la Maria al random i fora del random, però Clar, els beta, clar. que són És veritat. una mica el que seria la substitució de la família del Super 3, que és un grup de música i no sé què, ells són un personatge i llavors són una altra persona. Clar. Saps? O sigui, en rock no es deia rock. Clar. Però és que, a mi... Bueno, No, digues, no anava a dir res. Que, en plan, amb la família Super 3 sempre ha sigut com molt portat a l'extrem. Tipo, jo no vaig saber fins que era bastant gran que la Petit Pla no es deia Petit Pla. Clar, perquè et penses que és ella real. Sí. A més, que si el públic és infantil també és com... És És la més idea. fàcil i és més la innocència de És creure-s'ho la idea. tota la família. Sí. Home, això era molt guai. Sí. Jo he de dir que a mi em va passar... Com es deia el que... En Pau? Pau? El de cada... Sí, en dia? Pau, Pau. Doncs va venir a fer un espectacle, me'n recordo, a la plaça de les Rodes, i jo el vaig veure i va ser com... No pot ser, o sigui, És aquesta real, persona no pot ser que sigui real, està aquí, saps? I anava vestit igual que el personatge al Club Super 3. Jo tinc un dubte. Aquest carnet encara em serveix? Aquest carnet Encara te'l pots canviar. O sigui, ara, tipus, no sé com va ben bé, Hi però ha nou fas carnet. un d'allò i t'envien el teu carnet, que posa, en el teu cas posarà X3 plus. El meu nebot de 9 mesos té el nou carnet de l'X3, eh? Però, Bueno, no, Ai, de l'S3. de De l'S3. Després parlem també. Que mono. però aquest carnet, Oriol, pogut la farà l'Àlex, eh? Ja no fa l'Àlex. No, Sap greu, eh? no el feu allà amb en David? Teniu Saps que la hi ha... salsa de Jo tomata em vaig aquella? emportar un carnet d'aquests, però sense arrel davant, perquè em feia il·lusió. I aquests carnets estan allà i els fan... O sigui, vull dir-te, estan allà visiblement. I sabeu lo de que triaven els aniversaris? Sí. Que et sortien, o sigui, hi havia com un moment del dia que sortien avui és l'aniversari Sí. de tal. Doncs, clar, hi ha una persona que tria els aniversaris que surten. I de tant en tant em diu, intento posar algú que sigui de per Banyoles, no sé què. I... Ma, si mai voleu sortir a l'aniversari, truqueu a la Maria, que ella us ho regla. Sí, clar, intenten que hi hagi gent de tot arreu Clar, i no clar, sé clar. què. I em fa gràcia. Encara fan allò d'enviar una carta? Això no ho sé. Jo crec que Clar, sí, aquestes que ho coses deuen potser fer. no. Perquè, en plan, a mi m'arribava una carta, deia moltes felicitats, super no sé Sí. què. Pots anar, tal. I sempre el firmava algú de la família del Super Sí. 3. PortAventura, algo, entrades al PortAventura. Jo em posava molt content. Descomptes. Això jo crec que m'ho han regalat també per ahir. Sí, hombre. Hola, que tio. guai! D'en Flusky, eh? És molt guapo. Però està una miqueta de És colorant. una mica no? retro. Ja. O era així. És una mica vintage, eh? Bueno, és que a veure, té els seus anys, vull dir... Pobre El Flusky. vermell s'ha tornat verd, s'ha de dir, però bueno. I no sé, Sí, jo crec que el no canvi sé. era necessari, no? Què n'opines? Bueno, és que arriba un punt, Sí. també arribarà un moment que nosaltres haurem de marxar, perquè...
I també és veritat, bueno, ara em posaré com supercorporativa, però clar, els hàbits de consum dels nens i nenes ja no és a la tele, o no directament a la tele. Llavors això fa que bueno, arriba a un punt que clar, no... allò ho estaven allargant de mala manera. Sí. I ja no... Però és que realment la família de Super 3 ho va petar a un nivell extrem. Estava molt ben pensada. O sigui, jo crec també que s'ha vist amb el temps, que en aquell moment era com omplir un estadi olímpic amb la festa dels supers era com el més És normal que- del món. Però si la És van haver molt d'allargar, fort. vull dir, ho feien només un dia i al final ho feien tot el fin de. Sí, perquè no. omplien tots els dies. Bueno, i ja no sabien com posar l'escenari, Sí, vull sí, dir, no, no. anaven girant per haver-hi més gent. A part d'això, eren el club més gran del món, no? Amb més socis. eren Sí, els amb més més socis socis del del món. món. Més que el Barça i més que el Madrid. Ara, És molt fort. És molt fort. el Barça Molt, la molt xupa, fort. eh? Super 3. No, però realment estava top. Digues, Jordi. Jo volia fer una pregunta, i és que he mirat vídeos i així, i he vist que tens moltes ulleres. No, tinc 2 ulleres. Això ho aclarim. Perquè... N'he vist més de 2, 3. Sí, hombre. 3 potser sí. O sigui, jo tenia unes ulleres Sí. que eren les meves, que eren unes metàl·liques, d'aquestes típiques. Però quan vaig començar a treballar al Random, un dia vam anar a comprar roba pel Random, o sigui, pel programa. I llavors vam dir, les ulleres què fem? Perquè les meves reflectaven la llum del plató. I vam dir, doncs anem a comprar-ne unes noves que no reflexin la llum. O canviem els vidres. I vam anar a una òptica que té un pacte amb TV3 i que t'ho fa, i llavors allà em van dir no pots anar amb ulleres metàl·liques perquè has d'anar amb unes de pasta per no sé què, perquè treballem amb un croma i llavors el croma si no s'acopla. Total, que vaig triar unes ulleres que van ser aquestes i van dir us en regalem unes altres. I vam dir, i així podrem anar combinant. I vam agafar aquestes i unes altres que són blaves. Llavors les blaves, depèn de la llum que hi hagi, sembla que siguin de color lila o així. Llavors la gent es pensa que tinc com 50 ulleres. Com allò del vestido, que no sabia si era lila, si era d'això o si era blau. Llavors la gent es pensa que tinc tropecientes ulleres, però en realitat en tinc 2 i les anem combinant. I entenc que les teves preferides són les vermelles? Sí, però perquè les blaves hauria d'anar... Hi ha algú que porti ulleres aquí? No. La gent que porta ulleres, de tant en tant, s'han com de reforçar per aquí, perquè si no et cauen i vas així. Vale. I amb les blaves em passa això. I llavors, per no semblar una iaia, doncs intento anar amb les vermelles. Vale. I també van ser la teva primera opció més que les blaves, les vermelles. Crec que sí. Crec que sí. Se'ns ha apagat la tele. S'ha apagat la tele, sí. Adéu, Sabeta. F. Tant que heu lluitat per... Molt... Sí. Problemes de Moguem la pressupost. rateta. Sí, no deixeu estar, Ara! No, però tot s'ha de dir que fan bé la seva feina els vidres, perquè realment sembla que no... O sigui, debatíem si era rotllo només la muntura Sí, les típiques de plàstic. com a No. personatge o Anem alguna a ser sincers, la Són pregunta era ulleres. qui et pagava les ulleres, només ens interessava. Sí. TV3. La òptica TV3. aquesta de TV3. Potser si un dia em fan fora les he de... De tornar. No I crec. tornar a les antigues, no? Però molaria anar canviant cada dia de color. Rotllo Això Xavier Sala i m'encantaria. Martín, amb les americanes, però tu Que les ulleres. tinguessis allà com un armari d'ulleres i dir, mira, aquesta... A mi el que més m'agrada de treballar al Random és que em trien la roba. Que jo no he de triar la roba. O sigui, en el meu dia a dia sí, jo quan surto al carrer, evidentment, em trio la roba, però si un dia em fa pal, dic, mira, vaig amb xandall i quan arribo allà ja em canvio i em poso allò que m'han dit. I ja està. A la disfressa l'abeja maia, no? Per Sí, exemple. exacte, per exemple. Era molt top aquella disfressa. Molt top. I aquella disfressa us he de dir que se la va posar en Flusky. Hòstia. Ostres! M'ho van dir perquè Té molta història. no m'entrava, o sigui, tipus, estava com, ai, és que no sé què, i em van dir, home, si se la va poder posar en Flusky, tu també pots. I jo, Si era la doncs sí, subhasta, es faries pasta. Jo crec que algú la compraria. No? podria robar. Jo mateix. Hi ha encara la casa del Super 3? Era allà on es fa... en plan Es feia a allà. TV3, però no sé ni a on, de fet. No has visitat el... Però no hi és, ja. Ho han desmuntat. Allà canvien els decorats. Ja que... No podem Jo- saber si la Mildred és real o no. Jo tinc una pregunta des del desconeixement de no haver anat mai a la tele. Teniu camerinos? En plan... Sí, o sigui, hi ha camerinos. Sí, no? Nosaltres hem de dir que som o sigui, hi ha bipassos i hi ha el nivell 0, diguéssim. Nosaltres poder estem al nivell 1, saps? I llavors tenim un camerino que està prou bé, però és un camerino de dutxa, una pica i la roba. I ja està. Però hi ha camerinos amb sofà,
Sabeu de qui és el Bipasso, no? De la Melero. Sí, De la Melero. De la Melero. Bipasso de la Melero. amb sofà, amb dut, amb banyera... Home, Que estan aquest molt és el teu? No! Ah, No, no, el el Anava a dir, nostre- Déu-n'hi-do, potser el Melero. No em vull imaginar que té la Melero. No. Aquest hi vaig anar un dia perquè una nit, bueno, em feien una prova mèdica i no vaig poder dormir a la nit. I llavors, quan vaig arribar a la feina, vaig dormir un parell d'hores. I em van dir, excepcionalment ens deixem... Ves al camerino del Sí. Melero, No, fer una becaina. No sé de qui era, però em van dir, vés-hi a dormir. I vaig dormir, sí, sí. Home, Però- si la Melero no té Bipasso, cuidao. Home, ha de tenir... Home, jo crec a veure, que... té, No és més sé, important. La però Melero l'ha fa de així i tenir. venen tots allà. Saps què vull dir? Té el seu propi tot. No, i tant. Jo sempre he tingut el dubte de... el Telenotícies, el plató, és una cosa molt petita, no? Sempre m'han dit. És petit. O sigui, s'ha de dir que TV3... Hi heu estat alguna vegada d'excursió? No, No. Vam anar, nosaltres. El No. meu Sí, germà va anar És que jo hi vaig era anar molt d'excursió. abans Tant de bo, es feia, sí. tant de No bo. sé amb qui era. I hi ha nens que hi van d'excursió, O sigui, vull dir, de vegades jo entro i veig grups de col·les. Pues, TV3 està dividit en dues parts. I llavors la part on fan el Telenotícies està com a la part d'informatius i allà tenen un croma, hi ha un croma gegant que és... A vegades hi graven concerts i coses i a l'altra part hi ha el d'allò. Evidentment és més petit del que tu veus a la tele, perquè a la tele tot es clar. magnifica. I el croma fa com profunditat i tal. Sí. Sembla que sí. No? Tot sembla molt més gran, sí, sí. Home, el plató del random és petit, però el teniu És cuqui, petit, no? però el tenim molt cookie. Molt ben decorat, molt ben pensat tot. Sí, sí. Molt bé. Per canviar una mica de tema de Perfecte. TV3 i el random. Genial. Bueno, tu vas també a TV3. Bueno, també estàs a TV3, però... Bueno, ja m'entens. Sí, ens hem entès. S'ha ficat nerviós. Aquest gener vas presentar la cavalgada de Reis a Sí. TV3. Buf. Com va anar? Com és? Doncs mira, molt bé. He de dir que ens van dir, voleu presentar la cavalcada, no sé què, i vam dir que sí, com directament, en plan, sí, la presentarem. I estàvem dies abans cagadíssims Home, ja ho vam de creure. merda, això té molta repercussió, molta gent ho pot veure, no sé què. Però sorprenentment hi va haver com un punt de, mira, és igual, que surti com sigui. I va sortir bé, però allà al directe jo estava, o sigui, jo no m'enterava de res. Jo tirava, jo vaig dir, mira, jo tiro milles i ja està. I anàvem amb els targetons, no sabia a quina línia del guió estàvem i anàvem fent així i dic, bueno, tu ves tirant a veure si... Blanc, el rei roll. Mira, passa, no sé què. Això ho veuen nens? No ho pengeu al TikTok, això. Però jo em moria de ganes de dir els reis són els pares, nens i nenes. Com vols dir això com a imatge de l'SX3? No, o sigui, no ho anava a dir. T'imagines? És la tentació. És del nivell d'aquell rei que va dir al balcó de los reis són los padres. Però és que és això, o sigui, clar, tu estàs allà parlant dels reis, no sé què, i al final dic, nens, els reis són els pares! Saps allò de la temptació de, Com a bon i si final. digués això? És que confien molt, Sí. confien cegament amb la gent. No, Sí, però sí. dius això i TV3 passa en la No, caràtula clar. aquella que es va moguent el 3. I jo vaig dir com Clar, de amb broma a l'equip, i em va dir, bueno, si vols digue-ho, però no tornaràs a treballar en ta vida. No, és que... Tenc que no a la presó poder. Clar, Pues, és, home, pecat, funen. això. Sí, acabes... sí. s'acaba el No meu res contracte més, per sí, sempre. La teva imatge així Màxim arribes a pública. 8TV. Una Ni generació, això, poder, ni això. una generació entera de catalans se'n va a la merda. Passes directe al Zona Franca. Ai, bo. Bueno. Ai, bo. No, és broma. No, home, si vam deixar-los ben amunt al Zona Franca l'altre dia. Bueno. Home, amb aquests 2 setmanes han canviat de presentador, també. És una de les Sí. coses que ha passat. Sí. Gràcies. Ha donat el Ho Zona fa prou Franca. bé, la d'anar, A veure, no és en Ha Joel tornat? Díaz. No ha tornat en Ha Joel. tornat. No, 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 la Zona Franca, vull dir. Sí. Ah, Zona sí, Franca. El programa s'ha s'ha acabat. han canviat la presentadora. Sí. No, ho fa bé, Però clar, no és en però no Joel. és el mateix. Jo només diferent. he vist un parell de vídeos per Twitter de que canta. Sí, Jo també. Va, és dona més importància a la banda. En plan, ho fan molt bé, aquelles, les noies de... Anava a dir, ell de banda. cantant, Sí. bueno. Bueno, Bueno, era Tampoc és és part local. del era show. d'esports. Sí, fa res estava comentant els partits allà a Movistar. I ara és una franca, guaita. Canvi de registre. És que realment no el volia agafar ni... T'ho van proposar? No. Li No. van proposar algú que coneguis? Sabeu qui és? No, No? l'Elisenda Pineda. Però no. Ah, sí. La que ja va sortir. Sí. Sabeu qui és l'Aleix Manzano? Bueno, és un Em noi sona. que fa contingut i col·labora al Random. Doncs el tio va venir un dia al Random i va pujar i ell buscava el director del Zona Franca perquè volia dir-li alguna cosa. I el tio li va dir... es va trobar amb una persona i va dir que sortia de la redacció del Zona Franca i li va dir tu ets el director del Zona Franca? I es van intercanviar els números perquè ell volia presentar el Zona Franca. Sí. I li va passar el currículum i tot.
li va dir... I després, quan van agafar la Danae, li va enviar un missatge tipus hola... Sap greu, no? No. Otra vez serà. No, li va dir, hola, moltes felicitats, he vist que ja heu escollit a la Danae, no sé què, però també puc servir com a col·laborador. Crec que tenim moltes ganes de treballar als Anafranc. Moltíssimes, Sí, crec que sí, No sé què... Masses... I què se n'ha fet? Jo no ho hagués acceptat. No? Ni de broma. És que era un bon- o sigui, tampoc era un se'm va bon proposar, merder. però és un meló. Home, t'imagines? Passar de presentar el random a l'SX3 a presentar el Zona Franca és fer un canvi de salt, registre un total. salt una mica estrany. Bueno, no. i sí. I és en plan, agafes algo que ja ha acabat una Sí, mica. amb tota la Que ha acabat polèmica que hi ha hagut. malament. Ja no pots entrar bé, perquè anaves Crema, a Twitter crema i el aquest que hi programa. havia... Millor no mirar a Twitter. Et vas trobar en Joel Díaz algun dia, per allà? Sí, Sí? és que nosaltres tenim la redacció molt a prop i llavors ens els trobàvem. Us coneixeu? No... Sí, no heu fet som contingut, amics, així. però ens coneixem. A mi això m'ha posat una mica cachondo, perquè en Joel Díaz... És que ell és molt fan. Ets molt fan d'en Joel Díaz. sotanero, És molt soc fan de la sotanero. ciutat en general. Soc sotanero. No ho nego, no passa res. Canviant ara sí una mica el tema TV3. Ara sí? Tu ets de Banyoles, Jo sóc de Banyoles. de tota la vida. Sí, O sigui, tu vius a Barcelona sí, i intentes venir els caps de setmana que pots. sempre. No? O sigui, t'agrada Banyoles. Massa. Què tal? Pot de Banyoles. Què tal Soc de Banyoles? Banyoles. I què tal la relació amb l'Ajuntament? Home, Perquè vam penjar una bona foto, allà surts així a l'Ajuntament. Ah, sí, és veritat. De fet, aquella foto és fent un vídeo, hem dit que pararíem de parlar de TV3, però és fent un vídeo pel random, fent promoció de Banyoles. Que encara ha de sortir. No, ja ha sortit, Ah. fent promoció de Banyoles. No l'hem Que, vist, a més, he de dir que l'altre dia una de la feina em va dir que van anar a fer un vol a Girona, de Barcelona cap a Girona, i es van trobar un cartell que posava Banyoles, i el seu fill li va comentar al poble de la Maria, no podem anar-hi, no podem anar-hi. O sigui que l'Ajuntament de Banyoles ja podria pagar-me alguna comissió o alguna cosa. Banyolí de l'any. Perquè, clar, Banyolí Per de què l'any, no? el que sigui, el que Banyolí de vulguin. Des d'aquí fem el Banyolina nostre de l'any, crit, sí, òbviament. Però I pujaré allà i diré, no m'ho esperava. Típic discurs de premis. però seria, Gràcies. et vindríem a veure, 100%. Clar, us convidaria a tots. No podem, No crec. podem, sí, no podem, cas. No, Anava però a ho dir, fan a crec que no l'Ateneu, podem. no es pot anar a veure. Crec que només No hi sé, podem- no sé T'han com de ho convidar, fan. Només hi crec. poden Un anar... tipus de gent hi pot Ah. anar. I no ens, Sí. co- Un tipus de gent. no ens convidarien Qui? a veure el mi no Banyolí de no l'any? Jo puc moure cables, jo, Què Podeu dius dir- ara? Què dius? Podeu fer un programa en directe reaccionant a... Ostres! Amb la tele? Uau. És veritat, Cuidado, Li fem la compé a TV Banyoles, Molaria anar als estudis de TV Banyoles a gravar, No, Bueno, a veure. som humils aquí, No, som humils. no ens venem, no ens venem a les grans la conspiracions. pregunta era, què tal la relació amb l'Ajuntament de Banyoles? Bé, normal, no sé. A veure, tampoc és que... n'hi Jo he estic- treballat per l'Ajuntament de Banyoles. Ah, sí, de què? Com a... O sigui, a l'Espai Jove. Amb- Pensava jo que sé, No, home, portant no. contes o alguna cosa. Sí, home. A veure com va això, Miquel Blanquejant una Noguer. mica, ja. No, home, no. Però bé, sí, normal. Bé, cordial. Sí, fins que em donin el Banyolí de l'any. Sí. Després t'encantarà l'Ajuntament. Sí, Sí, després seré, ja. serà Els hi l'amor de la portaràs meva vida. tortada i clar. aquestes coses. No, però bé, normal. No sé. Bé. Josep, tenies alguna cosa a dir? Jo vull parlar de contingut en català, Vale. sobretot a les xarxes. Ara que és com tema viral a més, per allò, vas veure la polèmica que va haver-hi? Ah, sí, de les De noies, les infermeres. del Vall d'Hebron, no sé què. En plan, tu què en penses? Perquè és com un tema molt polèmic. Ja no només a les xarxes, sinó als llocs públics de Catalunya. Per exemple, a l'Hospital, TV3, la Corpo, que també és pública. També hi ha com moltes polèmiques, per exemple, quan jo me'n recordo quan va sortir Marlisa Pereauda, crec que era, que hi havia molts personatges que parlaven en castellà i també va haver-hi com molt de revuelo de per què si és una tele pública catalana parlen en castellà, no sé què. Això des de dintre, o sigui, tu que estàs com més en dintre i tal, com es veu? No, o sigui, jo crec que amb lo de les noies de la Vall d'Hebron, del vídeo aquest i no sé què, jo crec que no hi ha polèmica. Bueno, És que realment és... o sigui, és com que està clar que són imbècils, Sí, que no tenen més de 2 neurones, perquè, a veure, si tu te'n vas a viure a X lloc, aprens la llengua de X lloc, i més si treballes de cara al públic, i més si ets infermera, perquè la forma del que estava parlant aquella noia és com, a veure, tia, ets tonta o ets tonta? Sí. Però sí que és veritat que el que sí que hi ha debat és, per exemple, a la tele, si hi ha d'haver tertulians que parlin en castellà, si no es pot buscar un expert que parli en català, etc. Jo crec que s'ha de prioritzar la llengua.
O sigui, vull dir-te que la llengua s'ha de protegir en aquest sentit, perquè, bueno, perquè al final és la missió d'una tele pública, però no només a la tele pública, sinó a tot arreu. O sigui, a mi m'ha passat d'anar, parlant d'hospitals, d'anar a fer una revisió mèdica i que em parlin com si fos retrasada. Bueno, ahora te haremos una analítica. I jo, sé parlar català, no que... vale, perdona, no sé què. Que a vegades també hi ha aquesta condescendència que fa que no... Bueno, o que canviem de llengua superràpid i coses d'aquestes. Per tant, sí, sempre com a parlants, i a les institucions encara els hi hem d'exigir més perquè s'espavilin una mica. Facts. S'ha de parlar català. Totalment. S'ha de parlar català. Sí. Ha de tornar allò, També la queca. s'ha de dir que aquí a Banyoles estem una mica protegits, perquè aquí quasi tothom parla català i en el teu dia a dia no necessites el castellà per d'allò, però a Barcelona, i a fora de Banyoles, la llengua dels nens i nenes als instituts és el castellà, al pati. Sí, a la uni allà a Girona, Déu-n'hi-do, la no? gent que també parla castellà entre ells. Clar. Sí, sí. Bueno, i jo vaig anar fa poc a fer una xerrada a un institut a Sils, que tampoc és tan lluny, i al pati parlaven en castellà. Tot i saber català i que potser a casa seu parlen català, Castellà de pati, Mira, de què passa, tio? Un amic de la uni meu, amb nosaltres parlem en català i a vegades s'equivoca per passar coses pel grup, amb el seu grup d'amics del de la uni, i diu que, per exemple, amb els seus amics parla en castellà, però tampoc sap per què, perquè tots saben parlar català. Simplement per... I parlen castellà per... costum. Jo què sé. Sí. Jo també he vist gent que en plan que he anat a l'institut o a l'escola amb ells i a mesura que han crescut i de cop hi ha un moment que els perdo de vista I han fet el xip, han fet el xip. de com parlen castellà sempre. Sí. Què t'ha passat? És molt raro. O sigui, per què si tota la vida has parlat català, amb la teva família parles català, de cop parles castellà? És També com és veritat. Sembla com més guai o alguna cosa. No sé. És que és veritat que hi ha la idea que el català només serveix per parlar com de coses intel·lectuals o per estudiar, saps? O sigui que no té un ús al dia a dia. Sí. I no té un ús al dia a dia, o sigui, es demostra que no té un ús al dia a dia, perquè tu podries fer el teu dia sense parlar en català. O sigui, podries viure tot el dia sense parlar en català, parlant en castellà. Llavors, clar, si no necessites una llengua, per què aprendre-la o per què parlar-la, no? I hi ha gent, llavors hi ha un tipus de gent que a vegades jo empatitzo com amb aquesta gent, que és com, a veure, jo no parlo català perquè vaig arribar aquí, vaig aprendre castellà, i quan parlo en català la gent se n'enriu de mi o no m'acabo d'atrevir. Llavors és com, bueno, però tu tira i ja està, vull dir-te, no sé. Sí. Però sí, s'ha de defensar el català. També és un altre món, és això que deies, entre aquí i a Barcelona, i també com els inputs que reps quan ets petit, no? Vull dir, coses com el Super 3, també és important Els referents... que no acabin, perquè que s'acabi això vol dir que literalment creixes a petit amb un contingut que no és en català. S'ha tornat a anar a la tele. Fem una pausa. A veure... Molt bé. Ole. No, doncs això que dèiem, que Clar, és important, tenir referents que parlin de tot i sense vergonya i que tinguis un Joel Díaz que et pugui dir, com ho diu, bona Espanya i putanit, o no sé com ho van dir. Vull dir que putanit i bona Espanya. Putanit i bona Espanya, bueno, doncs això. Doncs que tinguis referents que parlin sense embús, també és guai per dir, vale, el català no és només allò que m'ensenya la profe de català, sinó que també hi ha podcasts, hi ha contingut, hi ha sèries, hi ha coses. A mi em va sortir un vídeo d'un tio que deia que era de mig d'Espanya, que se'n va anar a les Illes Balears i va dir, és que aquí em parlen en català i em penso que m'estan parlant en castellà però inclusivament, en plan Guapis. I em sento molt incòmode. A veure, tampoc, no? Bueno, Jo el problema del hi ha català gent castellà, curteta. jo crec que es porta massa a la política, tot. En També. plan, Està la tot gent massa barreja polititzat. coses, Sí, Ja. sí, sí. També. ja, encara que sigui la llengua. I després hi ha, els conflictes. Bueno, i que al final, jo vaig, això que deies de les sèries en castellà que havien fet a TV3 i tal, jo vaig veure una entrevista que parlaven amb en Carlos Cuevas i que al final deies que si no es fa en català és perquè no hi ha prou calés com per fer-ho en català, vull dir que si no s'hi aposta com per fer sèries en català i així, tampoc és problema
els actors o actrius Clar. que estiguin fent allò, saps? Bueno, és que igual que els youtubers, que al final, clar, si tu ets la Dulceida i tu ets catalana però vols fer calés, Clar, està clar. T'has de canviar. Miren Joan Manuel Bueno, Serrat. però també és... Home, sí. Influencer i youtuber. Bueno, del seu temps, però també, Sí, també youtuber. és la mateixa història, realment. Però hi ha molts de youtubers i instagramers que són catalans. que són catalans, N'hi ha molts, eh? Molta és que la majoria... La majoria són catalans. Però La en majoria castellà. són catalans i la majoria van cap a Madrid al final, perquè És on hi ha... on En hi ha Tamayo va el diner. intentar, no? En Tamayo. Fer contingut en català. Ara. Bueno, és que jo el conec en Tamayo. Ojo. Sí, som Personalment, amics. Sí, som amics. I ell diu que ja li agradaria poder fer contingut en català, no, sí, ja ho va saps? menjar. És que si has de viure d'això és complicat. Clar, Molt sí, complicat. clar. T'ha d'anar És que molt bé per poder També- Si vols viure fer d'això. contingut en català ja no... Hi ha un és qüestió, punt no? que és jo decideixo o sigui, prioritzar la llengua a fer molts calés, saps? És moral contra el que vols. Ja. O sigui, jo, per exemple, jo crec que jo no em passaria al castellà, però perquè tampoc tindria gaire èxit perquè no sabria parlar castellà. Però, o sigui, Home, sí poder que tindries sé el teu parlar... èxit, eh? Però vull dir-te que al final, per exemple, en Miquel Montoro va tenir molt d'èxit amb els ses pilotes, ses taronges, no sé què, i quan es va passar al castellà ja està. Un mes. Van a la resistència i I d'aquí... para de comptar. Bé, inclús hi Vull va haver-hi dir- polèmica amb en Miquel Montoro, no? La gent deia, rotllo, com pot ser que, Clar, en Miquel tenia que no molts sàpiga seguidors. parlar bé el castellà? Clar, bueno, Sí. llavors potser la seva naturalitat i tal es perd perquè t'estàs canviant de llengua. Exacte. I si tu fas la teva vida en català, el que no té sentit és que facis la vida en català i llavors el contingut el facis en castellà. És que es fa raro. Perquè ets un venut. Em sentiria incòmode parlar en castellà. Imagina Davant fer, d'una la, imagina fer la cebolla. Ja. Un dia ho podríem provar, La cebollita seria. La cebollita. Hola, ¿qué pasa? Estamos aquí con Río Muertos. És incòmode. Amb el nostre accent és pagès. Sí, Clar. Sense saber... Potser dir tindríeu les èxit i Ls. tot. Que, clar, nosaltres quan parlem castellà i compro el castellà dic les Ls, les dic així, molt marcades. Sí. A mi em passa amb les S's. No sé dir les S's en castellà. La meva profe de castellà... Algú ha anat al Bregú d'aquí? Que va. No. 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 La meva No hem profe de tingut castellà aquesta deia, sort. El ceseo, chicos, el ceseo. I jo, ai, perdó, perquè, bueno... Hi ha molta gent dins, és a dir, no de cara al públic, però a l'interior de TV3, és a dir, a la Corpo, tota la gent que hi ha molt de castellà al dia a dia, o no? No, jo crec És a dir, que no. gent rotllo càmeres, que moltes vegades són empreses... No, jo crec que almenys a l'equip del Random i la gent amb la que he treballat no hi ha molt de... O sigui, no hi ha molt de castellà. I mira que jo treballo a... O sigui, és una coproducció i la productora és YouPlanet. YouPlanet és una agència de... A part de Wismichu, productora, de Wismichu, Auronplay, no sé què. I no, perquè tots són catalans i tots parlen català. Llavors a la feina doncs, es parla, la llengua és el català. Sí, sí. Ho vam veure, el de YouPlanet, i vam dir, uau. Sí, perquè és heavy, és gran. Sí, perquè et va... És molt gran. Buscant una mica d'informació et vam trobar al LinkedIn i posa YouPlanet, no sé què. Sí, sí, és molt gran, és molt fort. O sigui, YouPlanet, i jo, ni puta idea. O sigui, la productora que us contracta és YouPlanet, vale. I llavors ho vaig comentar amb una amiga i em va dir, què? YouPlanet? És la de l'Auronplay? No sé què. I jo, hola, estic contractada. Em dóna que l'és l'Auronplay. O sigui, potser la meva nòmina ve de la publicitat que ha fet l'Auronplay. No, o sigui, no és directament així, però fa il·lusió i tot. T'imagines? Sí, sí. Bueno, El coneixes, no? No. No heu coincidit a la YouPlanet. no, però en Wismichu sí que al sopar de Nadal de l'empresa Hi ha estava sopar allà. de Nadal. Estaven allà Que tots guai, els influencers i jo. Clar, la meitat no, o sigui, molts no els conec, però hi havia la Màrmol i així jo. Que select. Hi ha sopar de Nadal de TV3? No, sopar de Nadal de YouPlanet. I sopar de Nadal de TV3 suposo que cada equip es fa el seu. Però rotllo, Palau Sant Jordi, tot tancat només pels treballadors de TV3. Cap de taula allà. T'imagines? Cada taula, Melero. tothom sap qui Home, seria el cap sí, de taula. la Melero. La Melero. Amb en Molina. I Antoni Cruanyes a l'altre costat. M'agradaria De que taula. portés alguna de menjar. Sí, La sí, Melero i- arribant amb una copa de... Però una cosa, per Nadal, que Un posen... sopar de traje. Per Nadal, que posen ple de coses refregides, fan aquest sopar i el graven I ja està, i ja ja tenen està, i contingut que el vagin repetint, però... per Seria brutal, 3 eh? anys. És que imagino que si brutal. fos l'últim sopar, una taula així llarga. Sí, llarga. I al mig, allà, rotllo, beneïm la taula. Ho repetirien com la família real, 25 vegades. Hòstia. Sí, això ho repeteixen molt, eh? Què més repeteixen moltíssim?
Hi ha una altra cosa però ara em ve al cap, ja em vindrà. Doncs molaria, Al mig, no saps qui aniria? Qui té molt de poder al corpo? En Mainat. No? No ho sé. No, Per què ho dius? Jo no sé qui No, és. no ho sé, a la trinca, tio, el que el volien matar. És veritat, és veritat. És veritat que el volien matar. Aquest volien noi és matar? molt... No, és més de... És més No sé si té és molt més de poder, espanyol, eh? És més d'espanyol i té poder. Tenia O sigui, té molt de poder aquest Sí, tio, sí, sí, però sí. quina productora és la seva? Just Music. Ah, Hòstia, això és d'Operació Triunfo. Sí, és Sí. que ell és... tot això és veritat. No, clar, realment no té és poder OT. al corpo. Bueno, perquè, per els exemple... Beta són Just Music. Ah, doncs mira, ja és Mainat. Com? Que la beta és Just Music. Hòstia, cuida. Sí, No, sí. però No, hi va haver-hi però- merder amb això d'Operació Triunfo perquè va denunciar perquè Eufòria s'hi semblava massa. i És aquestes veritat. coses, Sí, sí. Bueno, Eufòria també, ha patat fort. al Eufòria ho corpo. peta fort. No s'ho esperaven. No s'ho esperaven. I ho estan aprofitant al màxim. Ha vingut algú d'Eufòria? No al tenia random? res. Home, ha vingut l'Edu Esteve, ha vingut... Bueno, Lil Dami, que era jurat. Bueno, és jurat. Qui més? Ah, en Chukman va venir el divendres. I qui més? No sé qui més ha vingut. No sé qui més. Eufòria. Ahir vaig mirar un tros del càsting. Home, nosaltres volem anar, amb en David ens volem colar al... Clar, quan sortim del random els divendres, colar-nos de públic a la gala. I fer un rotllo... cantar algo. Allà? Sí. Sí, home. Por el amor de esa mujer o Por el alguna cosa amor. així. Home, No, pensava I català. ara anem a vale. descansar una mica i que paraules d'amor, passin paraules d'amor. Sí, Tots dos, algú molaria. que ens faltava. Home, però estaria guai. Sí, home. Proposeu-los-hi. Ja ho Ana, proposarem. Marta Des Torné i en d'aquí, Miqui. proposat. Va. Després això es penja i ja ho veuen. Sí, sí. I per acabar una mica l'entrevista, tirant més cap a casa, Va. per poc que ens hagis vist, què n'opines de la Sabeta? A mi em feu molt de riure. O sigui, quan no he vist cap programa sencer, volia mirar el que va venir l'Albert. Ui, per- Hòstia, no miris, no miris. Aquest és bastant Però és que és És bastant el tit. pitjor. allò era del nivell de que és que no era Era la ni, prehistòria, no hi havia cap objectiu. Allà- Vull dir, ara no tenim cap objectiu, però és que allà Abans no hi havia encara res. menys, no? Estàvem allà al farem sofà, una rotllo nosaltres així. mateixos, allà. Vale. Si podem fer una reentrevista algun dia. Sí, l'Albert té coses a explicar. Tens coses Té moltes coses a dir. Però vaig mirar 2 minuts. Ai, tan I, malament. no, però va ser perquè tipus, a les 4:30 tenim reunió i jo estava procrastinant a la feina i dic, bueno, vaig a mirar això. I vaig començar a mirar i eren a les 4:28 i a mitja vam començar, bueno, va, tothom aquí, no sé què, i jo, bueno, pues res, Pues res, ja ho miraré després. I no ho vaig... La meva àvia Bueno, va s'ha ser dit- ahir, de fet. Que també va durar 2 minuts mirant-nos i va dir que eren molt dolents. Ai, Però com jo es he diu de la teva dir àvia? que quan em Com es diu la sortiu teva a àvia? TikTok em feu gràcia. Sí. Meta. Quimeta. Segurament deveu Esperem triar millorar. els millors moments. Bueno, sí, clar. Però em feu gràcia, penso. Sí. Que monos. També vaig pensar, tots sou tios. Ja. Ja. O sigui, no teniu a mirar. A la Carla aquí ho faria molt bé. La Carla cuida. Li han de donar... És que la Carla és cuida. perillosa, perquè no li donem un micro, ja crida, Ja. perquè se senti. La Carla va venir. Li podeu donar una secció de 10 minuts. Només et direm, Sí, només et girem la direm, càmera. només et direm que el primer programa Va venir ella un va cop. venir Vale? i no va, teniu el programa borrat. Vale. Va deixar anar alguna barbaritat. No sabia que per poca gent que hi ha es penja això, Pot saps? tenir... Però alguna barbaritat, no a nivell de ningú important, no, a nivell de rotllo aquest que no ha vingut, és un sobre de la colla, vull dir que... Millor no. No, O però sigui, gent que pot mirar-ho. Ja. com veus la Sabeta? Què milloraries des de la teva És que ja us dic, tampoc punt? n'he mirat gaire, però... No, però bueno, ara que hi ets... Està molt bé. Jo potser posaria alguna cosa de... A veure, és que aquí anem a filar prim, però algú de... Mira aquest vídeo teu que vas fer això, saps? En plan de no sé qui. Clar, depèn de quins convidats tingueu, també és veritat. Però entre vosaltres també us podríeu putejar una mica. Hòstia, això pot sortir molta cosa. Sí, Això pot ser perillós, Això eh? pot ser molt perillós, De eh? fet, Caution. avui ens podem putejar. Què vols dir? Ui. A la meva secció ens podem putejar. Ah. Ara, Ai. depèn de tu. Vale. No, ja... Endavant, Ja ho no? veuràs. Doncs endavant la secció. Va. Pa'lante. Sí? El què? És la meva primera secció. Endavant. No, de fet la teva és l'última. L'última. Sí. Primera i Però era última. per acabar a tope. Vale. Era per acabar a tope. Així, tu dius que endavant, eh? La Que Sabeta? sí, que molt bé, molt guai. Creus que podríem I- aconseguir... O sigui, nosaltres Bueno, l'altre Grau, dia... ja l'has Espera, fotut- no, no un t'emocionis. moment, A veure, a veure què diu. un moment. No t'emocionis. No el vull posar com compromís. Nosaltres l'altre dia parlàvem que segurament serà, no veiem algú millor que pugui venir, és a dir, com a importància més amunt que tu.
O sigui, aquí portem... No, podeu aconseguir gent molt més important. Heu de tenir cara dura. O sigui, heu de dir, tipus, pues jo què sé, qui és per tu superimportant? En Miquel Noguer. No, home, no. Ja vindria, Pensa que ara estan en època preelectoral. Ah, sí, és veritat, ara estan en Llavors, campanya. Tu creus? És que l'altre dia vam comentar li podríeu dir. un cara a Podríeu dir. cara. Miquel Noguer, Jaume Botinyà. Què et semblaria? Vols venir a fer de moderadora? Pim-pam! Doncs mira, podria fer-ho. No, però... Ho diguem, Creu, t'estàs passant de cara dura, A mi no potser. me'n perdeu. Faria gràcia, en veritat. Està emocionant i ha dit que Està no. emocionant. Una cosa, faria gràcia i la gent ho miraria. Tot Clar. Clar. Estaria mirant. Jo miraria De més cop allò per tindria votar. un pic Sí, sí. de gent. De fet, després la meva àvia li agradaria. Ens punxarien a TV Banyoles, jo crec. Aquests nois estan fent... Connectem en directe. De cop, el redactor de TV Banyoles que està a casa seu, jo què sé, dormint mirant el Netflix, corre, vine cap a la tele que hi ha feina! Sí. Diuen que un dels requisits per fer això és Maria Banyolina de l'any. Home, doncs... Es pot fer una crida important des d'aquí, Es pot De fer un fet, pacte. Fem una crida. Banyolí de l'any, només han sortit esportistes, no? No, i No. l'última... Ah, bueno, va sortir. L'última va ser gent. No, i Va ser la Nai Drame. 5 anys, la Clàudia Sadó, que és escriptora Ah, de sí? teatre. Oh, no sabia que la Clàudia Sadó també havia. Sí, crec que sí. L'Albert Serra el té. No ho sé. Home, l'hauria de tenir. L'hauria de tenir. Hauria. I portar l'Albert Serra? Veus? És que Bueno. ja podria. Tenim algú que ens pugui contactar? O sigui, Rocco hi ha Banana. algun punt entre mig? Tenim un punt entre mig. Estem a una persona de l'Albert Serra. Estem una persona. Carla, digue-ho, que has de participar. Sí que tenim algú entre mig. Home, però no ho sé si és... Bueno, ja ho gestionarem. Però sé... Però que... Tenir l'Albert Serra... Però és que poder seria molt incòmode, Però Bueno, però us ho podríeu dir. O sigui, seria com... Bueno, tal. Clar. És molt que- difícil, sí, és molt difícil Jo no em sento d'entrevistar. Bueno, però és que, Però per la risa, és saps? que no estem ni preparats... Vull dir, has de saber que la reunió per pactar l'entrevista d'avui era com... Buah, ve la Maria... Que li preguntem que no s'ofengui, que no sé què... No, és que A veure, m'ofenc teníem una poc, mica de por, Por! Bueno, perquè jo què sé... Som vull dir- novatos, som novatos. Ja, Som novatos. doncs porteu l'Albert Serra com a següent convidat i així ja... Ja ho acabeu de no petar. podem anar Ho acabeu de més... petar. ens No, home, enfonsa. però gent més top podeu portar segur, perquè tampoc és gaire Que difícil. va fer en Pau Vallvé. A més, és tan fàcil... Sí, o sigui, és tan fàcil com tenir cara dura i enviar un DM d'Instagram. Hola, mira, estem fent això, no sé què, et vens superbé i ho intentes, i si no, no passa res, però... El no ja el tens, no? Clar. Sense ànim de lucre. Sempre funciona. Quina mena de... Els diners que guanyem els destinem a ONGs. Si vols venir a col·laborar... No, doncs ja ho farem, això. Clar. Hem Vam intentar. d'obrir rotllo molta gent. A veure què. Mira, un de cada 10 potser ens contesta. Home, i amb aquesta tele tan bé que va, podíem Sí, fer aquí estupendo. videotrucada, també, Exacte. No, i Mira. a veure, porteu gent, a veure, ara no vull ser... Digues. Però gent de merda, o sigui, gent... Bueno, hi ha un podcast que es diu Gent de merda, que us el recomano, però gent que no és molt coneguda, i llavors, doncs, de cop algú conegut serà amic d'aquell que no és tan conegut i dirà, mira, no sé què. Vull dir, que al final tot va per contactes. Clar, algú veurà, ha anat la Maria i diran, això ho peta. O mira, us trobeu en Jair Domínguez per Banyoles i li dieu, Jair, Doncs en Jair molaria. I fem un Jo tinc una, podcast. jo tinc En una Jair foto amb ell, molaria. Jo tinc No, una foto i amb ell. tenim un contacte de la Neus, Vull dir, és un... Crec que ens l'hem entrat com Doncs- 10 cops en Sí. menys d'un any. Sí, perquè que en està per Jair- aquí. Sí. Sí. Passa per aquí, la passa amb això... Va, de És fet, que jo ens me'l el vam... trobo a la tele i algun dia em fa vergonya, però algun dia jo crec que li diré, Jair, una cosa, Vols tu compartir baixes a cotxe? Banyoles? Sí, Anava a dir, heu compartit mai cotxe, no? Però estaria bé, no? Si Clar, total he d'anar allà mateix. baixes a Banyoles? Sí. Puc baixar amb tu? Clar, perquè en Jair sí que va a la Corpo per estar passant, no? Sí. Està passant. Doncs en Jair molaria. Jo crec que el veig factible, Jo crec que serà... No és tan difícil. No, No. encara. I també és molt top. Ja ho gestionarem. Sí. No, més en Jair aquí... Em dóna respecte. Home, a mi, li quedaria graciot, Dóna respecte, però estaria bé. No, li faria una bona No, no risa. seria això. incòmode com l'Albert Serra. És que l'Albert Clar. Serra... És molt totxo, l'Albert Si, Serra. si, patim Sempre per, els majors. si patim perquè el programa dura molt, amb l'Albert Serra, 5 Home. minuts i fora, Li feu una pregunta. Limites molt bé, Ara d'aquí 2 anys aconseguim que vingui i És aquí que- quedarem fatal, Fora conyes. Bueno, Jo crec podeu que... fer-ho. O sigui, a Banyoles penso que no es té consideració per l'Albert Serra, però que el tio ha guanyat... Ara ha anat a París i ha guanyat com 3 premis i estava nominat Ho peta a 9. molt.
ho peta molt. L'únic que és un tio peculiar. Home, sí. És peculiar, sí. És més peculiar. O sigui, jo crec que el nivell de peculiaritat està 2 passos per davant que l'Albert Pla, Molts més passos endavant. Sí, tu dius molts, ja. És que jo vaig veure una entrevista que li van fer al cotxe i li van dir... I l'Eloi Vila el va fer sí. fora. No, l'Eloi Vila, tipus allà, intentant rascar, saps? I li va dir, bueno, tu, la teva família, què t'han ensenyat? I va dir com, res. L'Eloi Vila, després d'això, va aparcar en doble fila i va dir, bueno, ja estem, me'n vaig. I els teus mestres? Res, jo no he pres res dels meus mestres, no sé què. Jo ho sé tot. I jo, bueno... És peculiar. El cotxe és un programa guai, també, de TV3. Sí. Mola. L'Eloi Vila, convida'm aquí. L'Eloi Vila és guai. És molt guai, l'Eloi Vila. I heu anat al cotxe? No, a mi m'agradaria molt anar-hi. I aniran, Jo Sí, no? Sí, d'Arturo. Esperem. És que a més algun dia. ja interessa promocionar el Clar, random al i que final- estigueu per allà, que us vegin. Vull dir que... Algun dia que haguem de fer promo d'algú, Exacte. ja... Ara sí, va. Tanquem d'això d'entrevista i anem a les seccions. Vale. Estàs preparada? Preparadíssima. Va, comencem les seccions, vinga. No té cap ni veus L'heu currat. i transforma tot el que veus. Fa que el cor bategui tan fort que el meu pit es queda No, si quan digui que s'hi haurà acabat. Que maco. Tinc referència, saps? És que les cançons del Super 3 són increïbles. Les millors. Adrià, endavant amb la secció. Va, què et portes Bueno, avui? jo proposava un petit joc. Vale. Jo et diré 5 noms Sí? de persones de TV3 Vale. i tu els hauràs d'ordenar de l'1 al 5, però sense saber l'altre. Per exemple, jo et diré... Vale. Potser t'ha sortit un vídeo per TikTok. Sí. Vale? No ho hem tret d'allà. No. No. Se m'ha Tu oblidat. Tu dutxant-te de cop et va venir la Veritat. idea. Bueno, començarem amb en Ramon Pellicer. De l'1 al 5, on el posaries? El 3. El 3. Estem una persona d'en Ramon Pellicer o no? No el conec, en Ramon Pellicer. Perquè en Ramon Pellicer treballa el cap de setmana. Llavors no el veig. Clar. Però l'has vist de vista? Sí, és tan jove com sempre, en plan... No l'he vist mai. Abans d'entrar a maquillatge... No l'he vist mai. He vist a l'Agnès Marquès, he vist a la Melero... Que de fet s'ha de dir perquè la Carme, que és la nostra de vestuari, o sigui, la nostra estilista, ha estat 7 anys fent el Tot es mou. I va plegar del Tot es mou perquè es feia de tardes i ella no es volia despertar aviat. I va dir... Jo no penso fer I llavors la Carme és com molt amiga, bueno, coneix molt bé a la Melero, llavors a vegades ens la trobem i comencen allà a parlar de no sé què, no sé quant. Estem a una persona a Melero. Això sí, però d'en mitja. Pellicer no. Bueno, va, Pellicer 3. Ja que la dius, a la Melero. On te la posaries? És que clar, no sé si em diràs 2, va. Els dos? Per deixar-lo lliure, no? Sí, per sí. Es poden Clar, saber- llavors es ara poden hi haurà saber gent- Allò, la poso el 2 perquè... No, però potser hi haurà algú més Més top top. i que et miri més. Bueno, un molt conegut, presentador del temps de TV3, el senyor Tomàs Molina. Clar, és que ara el podria posar a l'1 O el i 4. llavors patiré. O el O 4. se'ls queda amb el 4 o el 5. És complicat, realment. També el coneixes, en Tomàs Molina? Ens ha gravat alguna cosa pel random, Sí? sí, Tomàs. 4, va. El 4? 4, Sí, Tomàs el això, 4. jo no m'ho Ja, esperava, això. ho sento. Ja no es gravarà cap més cosa per No, random. ja està, A fora. veure, fora de despedida. L'Espartac Paran. És que clar. Queda el 5 i l'1, Queda el 5 i l'1 i em queda un nom més. Està a TV3 encara, l'espectacle? Feia... Ah, no, clar, el divendres ja no el feia. No, crec que no. És que el divendres era El tan poso top. a l'1 només per les connexions que feia el divendres. Petú! Ara patiré, eh? Per tant, tal com ho dius, Antoni Cruanyes No! és el top 5. No! He de dir que Toni Cruanyes, quan vaig fer el càsting, em van preguntar, jo tinc el nivell superbaix de famoseo, i em van dir, si tu et trobessis un famós, què faries? No, em van dir, en quines situacions tens vergonya? I vaig dir, si em trobo un famós, doncs passo vergonya, no sé què, i em van dir, i quin famós? I jo, doncs no sé, Antoni Cruanyes. Agafada, entra a la corpo ja!
Si no Taylor Swift, no, jo No, què sé, no. no. Toni Cruanyes. Que bo. I l'has conegut? Has passat vergonya de veritat o no? O sigui, no el conec, no hem parlat, però sí que ens hem trobat, en plan, hola, què tal? Se'l veu I ja està. tan maco, un Toni Cruanya. Sí. O sigui, és que se'l veu Sembla un, com un tros de pa. tros de pa. És que el defineix. S'hauria de tatuar, tros de pa. Un tatu, Bona nit. Bon tatu, sí. Bona nit, tros de pa. Bueno, doncs aquí estaria, en plan aquest petit... Ah, molt bé, prou bé. Bueno, després, clar, ja a segona part, diguéssim... Ara anava a dir, jo sabia que hi havia més coses, Adri. Diguéssim que hi ha dues parts possibles. Hi ha una que és una de preguntes curtes, Vale. així, i després l'altra és un petit joc, que en plan, crec que el vam decidir que no, però jo el dic igual. Fem les dues. Tira Vale? milles. És un joc de... Tu diràs 3 frases, Vale? vale? 2 d'elles seran veritat Ui. i una ha de ser mentida. Jo? Sí. Vale. I nosaltres ho hem Respecte a d'endevinar, TV3, del random o de lo que tu vulguis. I després nosaltres haurem de decidir Quina és mentida? quina és mentida. I, bueno, qui l'encerti... Sí. I qui la falli es pot cridar tonto. Sí. Vale. Insultem. Tonto. Vale, o sigui, he de dir 2 frases, que si, 3 frases, una és mentida. Una ha de ser mentida. Una ha de ser mentida. Vale. Podem fer temps parlant. Això hem d'acostumar a dir-ho abans, Sí, perquè si no fem passa temps, això. fem temps. no Això hem d'acostumar a dir-ho abans. M'ho apunto al notes, que jo tinc molt poca memòria Vale. i després no me'n recordaré de quina he Com dit. seria la vostra llista aquesta? És a dir, ja no dient-los... Fem el top 3. Sí. Jo faria... Fem el top 5 consensuat. O La sigui, melhora de tot. La el top melhora de 5 tot. de la Melera Melera Capú, sí. L'amic de l'Espartac parant, com es deia? En Xavi Coral. Anava a dir Xavi Combis, no, en Xavi Coral. No, Xavi Coral era aquell que deia les paraules que anava al pop i deia jo. En Mario Serra. En Mario Serra. En Mario Serra. És el puto amo. El que fa crucigrames. Mots encreuats. Mots encreuats? Una cosa, perdó, és que sóc molt... Digues. Quines frases he de posar? O sigui, de quin tipus? Un exemple, va. Una petita anècdota. Vaig arribar un dia a TV3 i hi havia en l'Espartac parant, dormint al mig del sofà. Hòstia, que guai, realment. Hòstia, molaria, Tu imagina't arribar a la feina i Espartac, trobar-te-la allà. Li dius, el despertes o no? Bueno, el top, com ho faríeu vosaltres? A veure, Melero 1, hem dit? Sí, jo crec que sí. Melero 1, És molt fàcil fer-lo després. Ja. És que jo crec que ja t'ha ficat en Cruanyes últim perquè... Per anar a putejar, eh? He anat dient, Per aquí poses l'últim. Ja, jo crec que hem de triar l'últim, perquè l'últim jo crec que és complicat. Jo... Mira, per descarte queda jo crec que en Tomàs Sí, Molina el Ramon posaria Pellicer. l'últim. Sí. En Tomàs Molina últim. Oh, poder sí, No, és en Ramon Pellicer. No, en Tomàs Molina últim no. Sí, jo crec que posaria en Ramon Sí, Pellicer. Ramon Pellicer ha de Últim tenir potser no, poder, però quart poder ser. Jo posaria últim en Ramon Pellicer, crec. Jo últim en Ramon Em Pellicer cau molt bé, però... i quart l'Espartac parant. I sí, És que l'Espartac, el programa que feia els divendres, Ja, era era un molt top, escàndol. era molt Que top. nosaltres ja vam sortir, de fet. Sí, amb l'alcohol, allà sí que Jo hi vaig hem anat. sortir 2 cops. Això es pot explicar algun dia, que vam sortir el divendres? Sí. I una Sí. llegendària anècdota. Una cançó d'ACDC que un membre de la classe va dir el meu avi va el anar a meu Cuba. avi va anar a Cuba. El van És tallar, veritat, però és el que van tallar. anem a explicar, promocionaven les guitarres camps i hi havia un guitarrista fent solos famosos, rotllo ti-tiri, i nosaltres que estàvem allà darrere, rotllo nens, ens deien, quina cançó és aquesta? I poder era alguna per l'estil, Era Guns N' Roses. crec. Era Guns sí, N' era Roses. Guns N' Roses Guns N' o algo, Roses. i van dir, el meu avi va anar a Cuba. Els hi... Ja ho No, ja tinc. està, tallem. Doncs. Sí, ho té. A veure, primera. Vaig fer un random amb, o sigui, molta febre i angines i va ser el millor random, o sigui, el millor que m'ha sortit en ma vida. M'ho crec. Segona cosa, vaig sortir de festa en un context i vaig veure una persona coneguda de la tele liant-se amb una altra persona. I la tercera és que un dia anava cantant la cançó d'en Doraemon, tant de vols meus somnis, pel passadís de la tele, que és llarg, molt llarg, i de cop va aparèixer en Toni Soler i jo vaig fer com, adéu. I es va posar a cantar amb tu, t'imagines? Me les puc creure totes, eh? A la segona es pot dir difícils, lloc on eh? era? No. No. És que aquesta frase, És que si aquesta es pot- frase la podíem dir nosaltres i era certa. Us en recordeu? Si la segona és real... La segona? La segona frase la podríem dir nosaltres i seria certa. Ah, sí, crec que sí. Va anar bé Salrà, eh? Potser són les mateixes persones. Ah. Potser sí. Ah. Jo no sé què Vas anar a és Salrà de festa? No. Són les mateixes. Jo no sé què és història.
Perquè tu no hi eres. Poder no hi eres, No hi eh? era, no hi era. No hi era, passa no hi era. res, no ho direm aquí. No. Algun dia ho sabré. Quan acabem. Jo crec que la tercera és la falsa. Però és que tal com ho ha dit, Ja, semblava però és molt que veritat. la una me la crec molt i la segona me la vull creure. Per tant, Tu dius dic que és la tercera tercera. falsa. O sigui, jo la primera me la crec perquè jo, o sigui, penso que el dia que t'esperes que una cosa dius, uah, quina mandra, anirà fatal, és quan ho peta més, saps? Perquè... Sí, perquè ens baixes expectatives i de cop... Exacte, i després et pugen Clar. de cop. I la segona, Bueno, va, veredicte final. jo dic la tercera falsa, també. Estic amb l'Oriol. Jo vull creure en una tercera, diré que la primera és falsa. La Jo primera estic falsa. amb en Jove i crec que la primera és Vull Primera dir que la falsa. segona és falsa. Segona falsa. Vale. Sabeu que sóc gilipolles i totes són veritat. La més falsa és la primera, perquè vaig anar amb febre, però no va ser el millor random del món. Però les altres dues són veritat. mai ens l'havíem Vale, fet, doncs, aquesta. La falsa és la explica-lo d'Antoni Cruanyes. Ai, L'Antoni l'Antoni Soler. Això, o sigui, no sé què vam fer de Doraemon, el random, i llavors jo sortia, després de posar-me la meva roba, sortia del camerino i anava, i ell just sortia de l'estar passant. I llavors a vegades ens trobem, i jo estava pel passadís, tant de vols meus somnis, sí. Cridant fort, més? Bueno, esta es mi puta casa. I ella va dir com, adéu, i jo, adéu. I una altra anècdota molt bona, que ara m'acaba de venir, és que els passadissos aquells són molt llargs. I llavors jo anava pel passadís i no sé què vaig menjar, i em vaig tirar un rot. I va ressonar tot el passadís. No, i de cop va passar una persona, o sigui, hi ha moltes portes, i de cop va sortir una persona que se'm va quedar mirant com... I jo, ai, perdó. Però no era coneguda No, aquella persona. no era ningú conegut. Hòstia, molaria que hagués Era- sigut, no sé... Caramelero. La Melero va fer un rot. Melero, vine al programa ja. Hem d'anar ja encara està. dur amb la Melero, ja ho heu sentit, eh? Sí, sí. Posarem la maquinària en marxa. Hola, Helena. Paguem el desplaçament. Li podeu Next dir. section. Adrià, ho tens tu ja? Sí, jo donaria per... Molt bé. Aplaudim a l'Adrià. Molt bé, Adrià. Molt bé. Molt bé, Adrià. Bona secció, Adrià. Podríem haver dit tots tonto, perquè ens ha fet, ens ha fet jo el he fet lío. el lío tots. Són Ja més fet el tontos lío. nosaltres, però ells Tots, no són tan tontos. No, ja. Vale, ara anem a la segona secció, que la fem a cada programa, que es diu Obrim melons. Vale. Et sona haver Sí, vist a això TikTok? ho he vist. Sí? Obrim melons. Són coses que ens ha dit la gent o que hem posat nosaltres que creiem que és necessari parlar. parlar-ne. Vale? La primera, el primer meló que obrirem avui, me'l va obrir un amic meu de la carrera, Vale. que vaig dir, què li podem obrir a la Maria? I va dir que sí, tu també et passa que quan llegeixes SX3 realment llegeixes sex. I O sigui- si això ha entrat a la corporació, i què n'opinen? O sigui, jo, però t'ho dic en sèrio, no perquè estigui al Superdret, vaig pensar, és que, o sigui, sí que és veritat que si tu veus SX3 junt, la teva ment de persona adulta va a sex. Però bueno, jo crec que un nen petit tampoc hi pensarà. I segona cosa, això està pensat perquè sigui S3 i Clar, X3. Llavors, com que la majoria de vegades es veu per separat, no. Però sí que és veritat que, clar, junt és un sex. I això crec que ha entrat, però no sé quina és l'opinió de... O sigui, Bueno, què però en ara ja pensen. canviaron. Però ara ja està fet. I, a més, he de dir que es diu Super 3. O sigui, no és l'SX3, és el Super 3. Hauria pogut dir-ho a les 8, això? No, Que ho hem dit diverses vegades. però perquè la gent diu SX3, no, és el Super 3. O sigui, Quina que el edat Superclass és no la frontera entre S3 i X3? No es vol com No hi ha dir... frontera. No, no es vol dir com l'edat, perquè cada nen No, tu segueix Cada com si res, com si tot anés bé. madura a una edat diferent, no sé què, però més o menys em penso que són els 8 anys o una cosa Vale. així. 8, 9... Molt bé. Anem en un altre 7, meló. no sé. Sí, meló important que te l'obrim nosaltres mateixos. Vinga. Per què collons t'agrada l'aigua Bezoia? És que vam flipar quan ens ho vas No, posar. perquè és la millor aigua. O sigui, Què dius? Sí, perquè... A veure, qui era que defensava la Bezoia? Ningú. Vam dir, No, hi vam dir, havia algú que la defensava. no, vam dir, quina és la pitjor aigua? I vam dir, segur que estem tots d'acord. 1, 2, 3, i vam dir tots, Bezoia. Per algú serà. No, perquè és que és la millor, i us ho prometo. O sigui, jo no sé per què la parella de la meva tia,
que es dedicava a coses de l'aigua, no sé ben bé què feia en plan amb l'aigua, ens va dir la millor aigua a nivell de com nutrients o coses... Bueno, nutrients, a veure, l'aigua no sé si té... O sigui, la millor aigua a nivell de composició és la Bezoya. Però té gust. I llavors... No té gust! És com beure aigua de l'aixeta, per mi. No, bueno, Sí, bueno, sí. no, jo prefereixo aigua de l'aixeta, però vull Aigua dir... esbravada. Com esbravada. No. Jo Però trobo- et dona regust. Sí, Una és- aigua té amb algú- gust? Té algú. A veure, perdona, tu què veus? Pues Fontvella o Sant O sigui, jo Aniol. he de dir que bec ara Fontvella perquè al meu pis es compra Fontvella. Però és 1000 vegades millor la Bezoya. No té gust. Les altres tenen gust. Jo trobo que té més gust la Bezoya i a sobre és el doble de cara. És més cara, perquè és més bona. Bueno, Això sí, això de minerals crec que sempre he Sí. sentit que era millor, que diuen que és muy débil. Mineralització, mineralització dèbil. Jo mai he entès perquè és muy dèbil. No sé. Muy dèbil de què? Si porta més minerals o menys, però muy dèbil. Ja, ja. Cop de ponya més dèbil. Això no ho he entès mai, em sap greu. Va, per tant, sí, perquè podrien haver ficat No muy sé. baja i quedar-se tan ampla, ja en diria muy débil. És que no sé. De la duresa. és la teva opinió i d'aquí És no la et meva traurem. opinió. No, I ja està. Però Em és sap que... greu. Potser és una decepció, però... no passa res. No passa res, però que Vam dir, sàpigues que no estem li d'acord. diem que no vingui. De cop algú vindrà a trencar-me les cames. No estem d'acord. Com pot ser que t'agradi la Bezoya? No sé. Mira, Però ningú és perfecte. tolero tot tipus d'aigua. perfecte, Ningú Maria, és no passa perfecte, res. no passa res. Vale, molt bé. O sigui, ja està. És el que hi ha. Siguem així. Vale, i un últim meló que ens ha obert l'Anna Lafuente, Vale. que no té res a veure amb ni amb Super 3, ni amb TV3, ni res. És, a dir, És algú del cabell? No, Ah. tampoc. És que amb l'Anna tenim un vídeo pendent de fer un vídeo sobre el cabell afro. Perquè un dia ho vam dir Clar. i portem arrossegant-lo molt de temps, però un dia el farem. Molt, el cabell afro. Està bé. És una morete. és un meló que obro ara. És una putada, rotllo. No, no és una putada. És molt guai, però s'ha de cuidar molt més. Sí. I llavors hi ha un punt que dius, joder, me cago en to. Me rapo. Però sí, i ho vaig fer. No, però estic supercontenta. He passat molt de temps de la meva vida odiant-lo, però ara És que és guai. m'agrada. Anna Sí, Lafuente, et que dona per qui no recordi va venir. personalitat. Eh? Que l'Anna va venir És aquí. veritat. Sí, Programa és 4 o veritat. 5. Ah, sí? Va venir a Sí, parlar sí. de Fem Fem tram. De Tram. fent tram. Ah, Anava a dir home, podria parlar d'Escambell. Vols parlar Albert. amb l'Escambell? Vols dir alguna cosa? No. Convidem a l'Albert. l'Albert. Un dia fem un programa amb l'Albert. Amb l'Albert. Veniu tots dos? Sí. A parlar d'Escambell? Queda Sí. pendent, eh? Queda pendent. Perfecte. Vale. Confirmat. Perfecte. Quan hagueu de... Sí. Només un apunt d'Escambell. Van venir nens i nenes d'Escambell a fer de mini-maries, Sí. random. Sí. Que maco. És que els vam convidar. Ets una ídola de masses. No, bueno, de masses, una ídola local. Vale, doncs el meló de l'Anna Lafuente ens diu: els bebès acabats de néixer són molt lletjos i qui digui el contrari menteix. Són lletxíssims. Sí. Tu també ho opines? A veure, no sé que sigui el teu fill. Clar, que li dius, Però guai. també és lleig, l'únic que no ho saps veure. Bueno, per això, perquè estàs tan encegat. No, però hi ha nivells, eh? No, hi ha nens molt lleig. Hi ha nens, Jo els trobo tots igual. hi ha nens horripilísticament lletjos. Són Hi ha entre nens- lleig i molt lleig, saps? No cap amunt. Grau, què vas pensar tu del teu nebot? És que el meu nebot de petit era molt maco. Ja, jo també ho penso de la meva fillola. família. Però, No, però... Què ha dit? Que té un cap. Bueno, tio, la casa està com està. Aquí, allà i allò. Ve de família. És que la cosa és, El podem fer fora, el pròxim programa? de vegades, quan algú pareix, van a veure el nen, els familiars i així, i diuen, que mono. ai, que maco! No, és superlleig. No, n'hi ha, és que són per tornar a Però clar, entrar, imagina't, una tia que acaba de parir i llavors va Ja, allà també. i li diuen ai, que lleig. Yeah. No, és que jo sóc la tia i bueno, no els hi trenco les cames, els hi congelo les cames. O sigui, després de tot el o patiment... poder et poses a plorar, saps? Perquè deus tenir les hormones Ja, revolucionades ja. i la tia allà ah! Bueno, He doncs, parit un puto bebè lleig. No, però jo crec que no passa res per acceptar si tens un fill lleig. Vull dir-te, no tothom és guapo en aquesta vida. Però és que jo crec que ja de per si no ho veuen. Que és... Ja. Perquè és que, clar, no tinc fills, però deus pensar, és tan maco.
Sí. Però també s'ha de dir que després amb el temps milloren. Vull dir, al principi són molt arrugadets. Ja que no. Després... Bueno, però aquests que no són els que ja és molt lleig de punt de partida, saps? Vull dir, després ja costa arrencar. Si ja parteixes de... Clar. Però és que no cal que tothom sigui guapo. No. Si no, no hi hauria ningú guapo. Clar. Que em fos guapo. Uau. Bueno, després hi ha la gent que acaba de néixer el nen i venen i diuen ai, s'assembla a tu. Ai, sí! És que aquesta gent fa una ràbia. S'assembla molt al teu pare. Perdona? O sigui, és que no té ni... S'assembla molt a l'avi quan era jove. A mi em van dir que m'assemblava la meva àvia amb 16 anys. Ben igual que... No m'hi semblaven res. No m'hi semblaven res. 16 encara, que t'ho digui. Perquè t'ho diguin acabat de No, néixer. sí, acabat de néixer. Acabat de néixer. Dos dies, ui, que maco. Allò, El somriure del seu pare. però això és molt com de mare o d'avi, que és com que neix i el cervell ja és aquí s'assembla. Ràpid! Les celles són del teu tio segon. És molt top, això. És veritat, no, el dels bebès és molt fort. Però és guai. Sí. Són coses que es diuen més per amabilitat que per res més. Sí. Bueno. Sí, igual que el com estàs. Exacte, ho anava a dir. Anar fent. Un dia vaig sentir un de... Estic dret, ja em faig prou. Ja em faig prou en estar dret. A mi m'agrada molt el hem de dir bé. Hem de dir bé. Aquesta és molt bona, mira. Ara la diré. És una crítica a la societat, hem de dir bé. Sí. Amb una frase ja estàs fent tot un... És filòsof aquell tio. Crec que el meu pare de vegades diu pitjor que ahir, millor que demà. Sí, això ja... Pitjor que ahir, millor que demà. Sí, hòstia. Una mica trist, però sí. No seria millor que ahir, no. Depèn de com ho vulguis dir. És que millor que ahir, pitjor que demà. És que vas fer la merda. Vale, tanquem els melons. Melons tancats. Vale. Melons tancats. Gràcies per tothom que ens han obert. Pel pròxim ja podeu anar pensant per obrir. Jordi, última secció, Primera va. secció. Patem-ho a lo alto. És la que t'he dit que ens pots putejar o et podem putejar. Vale. La secció consisteix en... Faré preguntes tipus trivia. Vale. I en el cas... N'hi ha 7 preguntes. Vale. En el cas que en responguis... Les respostes tampoc. No tinc amb 4 de B... Si tu en respons 4 de B, ens mengem, o més, ens mengem un tall de ceba nosaltres. I si no... I si no, tu. Jo he de dir que jo ja m'he menjat, al random m'he menjat un tall de ceba amb mel. Hòstia, Ostres, amb mel. No sé si en tenim, però... No, millor sense. Sense. Més real. Em va tocar menjar-me. Doncs no serà el primer cop. Doncs vinga. Espera, abans de començar, fem que entri la ceba. Presentem la ceba. Teniu a punt Vinga, Teniu a punt la ceba. O si no, hi vaig jo, si no, eh? Sí, no, ja ens la porten, És que la teníem en fresc perquè més sigui bo la mossegada, saps? Una dada interessant, sabeu com es diu És com una poma. el químic que fa plorar els ulls de la ceba? Ja sé que a ningú li importa, mercaptoptenol. Oh, que maco. Molt bé, Oriol. És que m'ha arruïnat la carrera, això. Ho podríem haver ficat al trivia, això. On la fico? La fico allà al mig. Que el vegi la càmera. Sí, posa-la aquí davant d'en Flusky. És molt maca, Sí, és com molt perfecte. És perfecte aquesta. Una pregunta, si ens l'hem de menjar nosaltres, què fem? Una mossegada cada un? Ens l'anem passant com a cubata. Vale. Vinga, va. First question. Primera Jo pregunta. Com a primera pregunta, jo vull preguntar primer. Tu miraves la Riera? Sí. Doncs anem malament. Perquè aquesta és fàcil. Com es deia la filla d'en Clàudia la Riera? Tenim d'opcions. L'Ona, Hòstia, més amb opcions. l'Estel i la Mireia. L'Ona. Sense opcions. Mini puta per mi. Un punt per tu. Vale. Segona. A quin any va Jo sortir vaig fer l'àlbum Llença't de l'Axam Busto? Tenim Hòstia. el 1998, el 2000 o el 2001? Teniu molta mala sort. És No. 2000. No! Perquè Espanta, vaig Alexa. gravar un vídeo ahir sobre rock català i vaig buscar Llença't. Ai! Ai, 2-0. Tia puta. A 4 és ceba per nosaltres, eh? A 4 és Mano. En quin estat es troba Chicago? ai, això sí que no ho sé. Nova York, Nova Jersey i Illinois. Nova... Illinois. És Illinois? A més, no, li podem donar per dolenta. És Illinois, no Illinois. Vaja, se l'ha sap tot i si el que no se la sap se la fa de sobre. Bueno. Bueno, si no diré sí. Vale. Ja crec que hem perdut jo ja. Ja podem anar... Confia. Ara em falten 4 més. Les he fallat Les he de fallar per anar bé. totes. Vale, a veure. Confia. Quanta gent juga en un equip de voleibol?
6 jugadors, 7 jugadors o 8 jugadors? Aquesta xunga, Quan has dit? 6, 7, 6, 7 o 8? 8? Vale. Ah, fallat. No, però la que l'hem de... Vale, que si no... Ja no, ens pensava que ja l'havíem... saben totes les respostes. Clar. Vale, va. Vale, 3 a 1. M'han portat a ganivet per si els Sí, abans de sí, partir. deixo aquí. Quants cors té un pop? Hi ha un cor, 2 cors o 3 cors? 2. 3 cors. Va, remuntem. Estem remuntant, Quan anem? 3 a 2? 3 cors i els Anem tenen al 3 a cap. 2? Al cap. T'imagines? Tenen 3 cors al cap. Que et vagi bombejant el cap. Quin mal de cap, Quin mal de cap. Per això vam fer així. Hòstia, no me jodes aquesta, Bueno, Ai, vinga, a la veure. pròxima és molt fàcil, Una cosa, un moment. Està a una resposta correcta No de s'hi val a guanyar. canviar. Sí. Ara es dic que és molt fàcil i si jo falla quedarà malament. Quin filòsof va inventar-se el mite de la caverna? Plató. És que a veure... Perd les opcions! Ojalà no estigui les... Bueno, jo vaig tallant, si vols fer l'última ja per... Sí, ja per... Quin és l'element químic més abundant a la Terra? Oxigen, hidrogen o nitrogen? Hidrogen. Un 5 o 2 ens ha fet. Bueno, És hidrogen. És hidrogen. Tu, una cosa, això ho anem apuntant i cada, vegada, i cada persona que vingui a veure qui queda millor. De moment has guanyat, ets el top 1. Quantes n'ha fet? Vale, Però les ets el heu de top fer 5 una de mica dos. més 5 de dos. difícils. Sí, bueno, però... Ja. 5 de 2. Perquè aquestes són molt fàcils. Home, a la llençat has tingut sort, no has dit? He tingut molta sort amb aquesta, però les altres... Ja, Perquè igualment s'hauria fàcils. guanyat, eh? Una cosa, què fem? Un tros així cada un? A veure. Amb una queixalada només, jo no m'ho menjaré pas tot, Una última pregunta. Però era per menjar-nos-ho tots alhora. Com una família unida. Mentre talles, has conegut algun actor o actora que va participar a la Riera? Actriu. No... Actora? Sí, perdoneu. Sí. Vale. Perdoneu pel meu català. No. Estil Julián, en grau tallant aquí. No, però no ho facis petit, o sigui, que patiu una mica. Sí. Va, grau, hem de patir, va. Ens ha fet un 5-2, hem de patir bastant. Hem de patir. Hem vingut a jugar, no? Clar. Sabíem Aquí el que hauríeu ens de fer ficàvem. jocs, és una cosa molt guai. Sabíem el que Hauríeu ens de fer més ficàvem. jocs així. Preneu i mengeu-ne tots. Apunta't al rànquing. Amén. Va primera d'una persona. Vas primer 1 de 1. de 2. Què és aquesta merdeta? Ah, sí? Qui va fer... Que fem llet van fer... Ah, clar, jo no hi era. Els coneixes, També un que fem 5 de llet? 2, però al revés. I has anat? Ah, no. Vinga. Mira, jo un n'agafaré Vinga. un Sí? tallet Va. per fer-vos... Per solidaritat. Això Per sí que és solidaritat, eh? Jupe, on te la vas amb aquesta? Tinc més aquí, collons. Tot de cop, no? Mira. A veure, qui un moment. comenceu vosaltres? Sí, comencem nosaltres tres. Pregunta, s'ha de menjar tot de cop? Sí. No, això... Sí, no. Això Sí. això és com un xupito. Lo mateix. Que fa 20 minuts, visca el català... Avui... Cap a dins. Ah, que ja s'ha Vinga, va, menjat. gravo. Ràpid. Al començament és aigua. No, S'ha de dir que... Està bona. És una ceba bona? És que són cebes de fruites teixidor, eh? D'on l'has tret, grau? Home. Quan a pel regust. Quilòmetre zero, no? De la seva botiga. Hòstia, ara bé, eh? S'ha de dir que crec que té més... Quin regust. Me l'esperava pitjor, eh? No em diguis això, grau. Menjaré encara una. me l'ho Puntueu-la, què li ficau sobre 10? Se m'han destapat els Com a narius. ceba? No, a veure, bé, l'únic que així a palo seco et deixa a tota la cavitat bucal un... Embafarada. S'ha de dir que després fas molta pudor. O sigui, Ja. l'alè fa Que bé. molta olor. Si algú vol veure-ho, Jo anirem a la Mirona. jo no avui, faré Ara ens toca a nosaltres ja. Sembla que pugui escopir foc, no ho Que jo n'he agafat Ah, molta, ja, potser, eh? ostres. Va, som-hi. Ai, jo no pateixo pas. Com passes un altre? Jo ja no he Delicious. tingut prou. Algú en vol més? No, gràcies. Cigolles al nas, eh? He com menjar patates. Bueno, a veure. Però s'ha de dir, que me l'imaginava pitjor, i dos, vaya quantitat d'aigua que té. No? Sembla una xíndria, però té molta aigua. Doncs mira, a l'estiu quan... T'imagines? Hosti, Un quina aperitiu. calor, deixa'm anar a fotre'm una... Bueno, Una ja ceba, per lo que una queda. cebeta, No la tornem a encendre ja. la tele. La deixem Deixem que apagada. es mori Espera, amb el programa, no, no? sí, tornem a encendre Per acabar-lo. i per tancar tornem a posar Riu Morts. Riu molt. És que jo volia la foto de la Maria aquí amb Riu Morts. Ja està. Hòstia, Bueno, m'ha quedat aigua, eh? doncs anirem tancant, no? Aquí... Aquí n'hi ha. Sí, Sí, una mica d'aigüeta, va. No és bezoia, però ja et calmarà. va bé. Única, eh?
T'ho treu tot, Si fos Bezoya, els minerals que porta t'ho fan ra! Treu tota la Això buita. ja seria molt millor, clar. De cop reviuries. M'està venint calfreds. Exagerat. Pell de gallina. sí. Sou uns exagerats. Sí, jo també ho penso. No, Ah, a mi... no, menja'm més, va. Vale, tenim un altre. Va, vinga, acabem. Va, despedeix, No te'n motivis. gravo, bo, despedeix i acabem l'Adrià menjant un altre tros de ceba, va. Vols tot el gran? No, no ets passant, Va, tampoc. doncs té. Espera't. Ho voleu fer-ho pel final? No, ara ja toca despedir. Sí. Despedeix No, anem- i anem acabem tancant amb el ja. pla de Vale, l'Adri menjant la estupendo. ceba. Què t'ha semblat? T'ho has Doncs passat molt bé, bé? m'ho he passat molt bé. Sí? Sí, oh. Que guai. Tenim moltes ganes que vinguessis, Jo la també. veritat. Vull dir que el que va començar Carnaval ha sigut profitós. I tant, profitós. ja tornarem a venir per parlar d'Escambell. Sí? Més endavant. Més endavant. Escambell. No s'ha parlat poc avui d'Escambell, S'ha però parlat poc d'Escambell, trobo. trobo que tens molt de temps i és guai també que el dediques molt a Banyoles. Tens aquesta arrel aquí, És que sóc de Banyoles, llavors no... Em passa... Algú viu a Barcelona, d'aquí? Jo. A mi em costa molt arrelar a Barcelona. No és arrelable. No, perquè és com molt impersonal. Sí, a mi també em passa. Jo cada cap de setmana torno. Clar. A no ser que tingui lloc examen dilluns i això. Sí, perquè com que et passes tot el fin d'estudiants, no sé... Bueno, va. El que No, tu diguis. el no que tu diem diguis, res més, Grau, no el diem que tu res diguis. Vosaltres us ho heu passat bé, ho he fet prou Ens bé. ho hem passat molt bé. Molt bé. Segur. Com ens has vist? Bé, molt Sí, bé. de veritat, Sí. Hem començat així... Tenint en compte que estàvem cagats al principi. Sí, Sí, sí. sí, ho ha fet fàcil. Molt bé. Moltes gràcies. Estupendo. Gràcies, Maria, per haver A vingut. vosaltres. I res, anem tancant. Plano de l'Adrià Aguantem aquí amb menjant l'Adrià ceba un altre menjant cop. la ceba. Posem la música de fons. Sí, posarem la música de la cebeta i un plano de tu menjant la ceba, que serà brutal. Anem tancant això. Gràcies, Maria, per haver vingut. Moltes Gràcies a la gent de Riumors per avui escoltar-nos i ser el poble millor de la cebeta, amb més ceballots. I res, que sapigueu que podeu recuperar-ho tot a YouTube, TikTok i tots aquests llocs, que anirem penjant clips, que esperem que li surtin a la Maria, al pare a ti. I Ens han tornat a dir pel xat dels subs. Lo dels subs és que estem... S'ha de debatir. S'ha de debatir. S'ha Tu de què debatir. faries, Maria? Va. Què és això? És a dir, però és que, a veure, Twitch hi ha com l'afiliado, Sí. l'únic que si no arribes a una quantitat no et donen... És a dir, bàsicament, Si no si no arribes no a et 100 donen euros no et donen res, Vale. saps? Vull dir, i ara per ara no ens val la pena perquè arribar... A veure, però si estem aneu allà, fent allà. xup-xup. Estem allà, allà. No, però estem allà. estem allà si tothom d'aquí s'obre una compte i el Prime el posa a la sabeta. No, O sigui, però és que els el tenim. d'aquesta Jo ho forma- faré, jo ho puc fer El tenim, per vosaltres. Ja ho tenim. Una El més? què? Una més. Home, tindríeu 100 euros per pagar... 100 euros són? 100 euros són 100 euros, Al mínim. O sigui, si arribes a 100 euros, llavors ells se'n queden Però una com part. arribes i a et 100 donen- De fet, no són 100, són 90, crec. Ah. Amb anuncis... Amb Jo era- Ah, vale. anuncis, Però subscripcions... ara, diguéssim, quan teniu, Zero, perquè no s'ha Perquè obert, no ho hem això. començat encara. doncs obriu-ho. I després tenim, en un termini d'un any, hem de fer mínim 90 euros. Clar. És a dir, no els rebríem fins al març de l'any que ve. Vés a saber on Vale. som al És març una de l'any que inversió ve. futura, poder. Clar, és com invertir en potser ja us borsa. heu matat entre vosaltres. Sí. O poder no, poder al març de l'any que ve ve aquí, no sé, O podem- Clar. Antoni Cruanyes, Mira. convidat. Home, jo ho faria, 90 euros tampoc és tant. Tampoc hi perdem res. No, No. perquè no us heu de tornar ni res, no? Vull dir No, que no, no hi ha... No. Només hem de posar Lo- el número de compte i si Clar. va bé, bé, i si no, no. Doncs jo ho faria. Doncs ens quedem amb aquest consell. Què passa? Adrià, no passa res, no passa N'hi res. ha més, n'hi ha més per tu. Ja la Té. té, n'han passat més de 3 segons. Vinga, va. Ho diu Què fas? Un cartell a les... Proposen en Gerard Romero la Sabeta. D'un cartell També a la podria, cara, eh? saps? Tenim el nostre propi Gerard coneixes, Romero aquí. no? Va venir el random. I vam fer- Vas fer una caca? vam fer- Què tal com a persona? Molt bé, molt guai. Molt proper, molt simpàtic. Molt tot. Va, Sí, sí. ara sí, Bueno, doncs va. parlem amb en Gerard Romero. Anem a tancar la sabeta. Gràcies a tots per haver-nos escoltat avui. Gràcies, Maria, una vegada més. I ens veiem en el pròxim, el mes que ve. Vinga, Adrià, que vagi bé. Molt bé! Ole! Confronta la bèstia. Desperta consciència.
La mala fortuna visita els de sempre. Primer ser persona, després humor negre. Que els teus privilegis no et facin perdre